a Second Life, no anaves a poder-te mantenir perquè allò era el futur, absolutament. En canvi, ara de Second Life no se'n recorda ningú. Potser ara allà on hi ha més efervescència sigui a les xarxes socials, però tampoc tenim massa ben definida una línia clara i malgrat que hi ha fins i tot perfils professionals com el Community Manager que es dediquen a gestionar la presència de les empreses, de comerços també a la xarxa, és difícil saber cap on hem d'anar. De fet, si ens fixem, sigui quin sigui el sector en el qual estem, probablement a les xarxes socials ens comportem una mica reproduint l'ecosistema del Parc Natural del Serengeti. És a dir... Allà hi ha búfals i... Exacte. Les empreses serien com les lleones, que són les que cacen. Les lleones saben que tard o d'hora els búfals, les gaseles, les zebres han d'anar a beure al riu i el riu serien les xarxes socials i les empreses el que fem és estar a l'aguait perquè com sabem que tard o d'hora un enorme percentatge dels usuaris aniran a beure al riu, és a dir, passaran per les xarxes socials, és allà on les ataques. Però com fan sovint les lleones, és una maniobra una mica grollera i agressiva, que cal refinar-la i aconseguir una tècnica precisa per obtenir els màxims resultats. El problema és que no hi ha temps. Això evoluciona constantment i costa trobar el mode ideal per l'ocasió concreta. Doncs primera intervenció d'en Micó. Lluís Racionero, esperem també les teves reflexions, tu que coneixes el món del comerç també, des de la vessant també d'urbanista, que forma part de la teva formació i experiència, què pot haver suposat l'aparició de les xarxes, o què pot suposar si pot acabar trasbalsant el comerç. Preta el botó d'allà del micro i et sentirem. Molt bé. Després explicaré la teoria clàssica de la localització del terciari del comerç, però primer volia fer la primera apreciació de que el que estem discutint avui, aquests dos sistemes de comerç, són totalment complementaris i perquè s'entengui d'una manera definitiva posaré la comparació del que està fent la gent avui dia amb la qüestió de lligar per internet. Resulta que hi ha molta gent que em diuen que estan lligant per internet i que no sé què. Ara bé, arriba un moment que no posen el pene a l'escàner, no? Arriba un moment que es tenen de citar, sap? O sigui que, clar, aquí estem exactament amb el mateix. Tot això de comprar online està molt bé, però arriba un moment que el contacte humà ens interessa. Llavors, clar, les avantatges de la botiga es resumeixen amb allò que deia la marquesa de Comillas quan entrava en una botiga i els deia a les dependentes: tiénteme, tiénteme. Això tu no li pots dir amb un sistema per internet. Bé, és així de fàcil. Per què no ho farem tot a través d'internet, que és tan còmode en teoria? Per exemple, si parlo per la meva experiència, hi ha una cosa que sí utilitzo absolutament a l'internet, que és els llibres antics, llibres de segona mà, llibres antics, que no es troben a les llibreries de nou. Però ni a la plaça de Sant Just i Sant Cosme, aquí a Barcelona, aquella llibreria de vell, tampoc? Ni les trobo al mercat de Sant Antoni, etc. En canvi, si jo entro per internet a AV-Books, llavors poso l'autor, poso el títol i em surt una sèrie de llibreries arreu del món que em poden vendre el llibre. O sigui, els llibres de segona mà, aquests que ja són difícils de trobar i descatalogats, els compro per internet i és que ja no hi vaig amb una llibreria de Lance, que es deien abans, perquè és molt difícil que tinguin exactament allò que jo vull. Però a tot el món sí que hi és i això a l'internet ho fa connectar i ho fa saber. Per tant, en aquest cas és absolutament pràctic. Ara bé, per què no és pràctic en tots els casos? No és que no ho sigui, és que tornem a aquesta cosa del contacte humà que té la relació personal. I faré un símil aquesta vegada
amb les teories sobre el treball a casa. Quan es va inventar tot això de l'internet es va dir, bueno, ara sí que molta gent podrà treballar a casa, i és veritat, i molta gent ho fa, o ho fa en part. Però l'èxit del treball a casa no ha sigut tan rotund com les projeccions lògiques i matemàtiques ho feien per un factor humà, els famosos imponderables i les famoses amenidades. Hi ha molta gent que no es vol quedar a treballar a casa per no veure la dona o per no veure el marit, evidentment, no? Ells el que volen és sortir de casa cada dia, anar-se'n a una oficina on hi han fet amics, on cada 2 hores o 3 pararan a fer cafès i a xerrar de futbol i tot això, i clar, no els interessa quedar-se a casa perquè s'avorreixen massa. És a dir, que el que tecnològicament és possible i és fins i tot més fàcil i més eficaç i més rentable, no sempre es posarà en pràctica degut a les amenidades, el que en diem amenidades, e imponderables. I amb això, i també vull acabar, el tipus d'urbanisme que existeix en uns països o en altres també han d'influir. És a dir, pensin ara mateix, entrant aquí, parlant d'aquí, ara m'ha vingut a la memòria el que volia dir per començar, que és que, esclar, en un edifici com aquest, que hi ha milers de vidres i que es pot veure el cel mediterrani i la llum, com això ha estat fet per una mena de ratpenat que es diu Jean Nouvel, que ja té aspecte de ratpenat, resulta que el saló d'actes, per comptes d'estar dalt de tot, que és on tindria d'estar i haguéssim vist tot Barcelona, i jo no tindria que estar patint aquests focus, aquest ratpenat del Jean Nouvel ens posa en un sòtano amb males vibracions i a les fosques. Bueno, que s'ho faci per ell, però que no, que pensi que els demás... Bueno, i això dit això, a l'arribar aquí es veu unes construccions bastant boniques. A primera vista semblava que podria ser una estació de servei com la plaça de Sants, però no, és molt millor. I són els sostres accents que s'estan fent per posar a sota el mercat d'antiguitats famós d'aquí, de les Glòries, que és una glòria, aquest és un mercat. És a dir, els que estem acostumats a una tradició urbana, mediterrània, que vol dir proximitat, ens agrada precisament el fet d'anar a llocs que generen l'afluència d'altres persones, perquè així, a part de veure el que comprem, ens agrada veure amb altres persones, i és la tradició de la plaça dels països mediterranis. N'hi ha un altre completament diferent. Jo recordo quan vaig estudiar urbanisme a Berkeley, vaig tenir alguna discussió amb el professor George Vance, que és el que va inventar el concepte de CBD, Central Business District, i que quan jo li parlava d'aquesta idea mediterrània, de l'àgora i de la plaça i tot això, no estava gens d'acord. Fins i tot un dia em va dir, con gran escàndol dels altres alumnes, quan jo li vaig citar un llibre de Rudolfi que es deia Streets for People, em va dir, you should burn this book. I clar, els altres alumnes va quedar molt sorprès. Bueno, sigui com sigui, això per demostrar que hi ha dues mentalitats, la mentalitat mediterrània de la ciutat i del mercat de la plaça i la mentalitat nòrdica on això no compta tant i que és més aviat community without propinquity, com ho deia el meu professor Max Weber, o sigui, la comunitat però sense estar a prop. Clar, això és més complicat. Aquí tenim la tradició del mercat que havia de l'any 1000, quan l'abat Oliva va fer la treva de Déu a Elna i va proclamar que hi hauria un dia protegit de la setmana perquè la gent anés a mercat, al centre comarcal, a intercanviar els seus productes. Això va ser la treva de Déu. I d'aquí surt el mercat mitjaval i d'aquí surt Catalunya. Per què? Per fer aquests mercats es van fer els camins i els ponts com feia Sant Armengol, que era el pontífex de la Seu d'Urgell. Doncs bé, aquesta tradició nosaltres la tenim i l'hem de tenir i, per tant, sempre el comerç aquest petit i de proximitat existirà. No tant per la seva qüestió pràctica o d'eficàcia
o d'enllestir les coses millors, sinó per la seva amenitat i per la distracció i per l'acostum que tenim del tracte humà. Gràcies, Lluís. No sé si per afegir una mica de controvèrsia i sense sortir d'aquest símbol fàl·lic on ens ha enviat en Lluís Racionero, del Ratpenat. Clar, primer hem sentit gairebé, lògicament, no sé si lluances o constatar el fet que internet és aquí, que no marxarà, malgrat, lògicament, el passat i fins i tot la conformació urbanística que puguem tenir a la Mediterrània diferent dels anglosaxons. Santi, m'agradaria que afegissis, en tot cas, tu què creus que pot afegir un comerç que tingui internet, que estigui a la xarxa, a diferència d'un que no, d'una botiga que digui això no va amb mi, jo seguiré mantenint la meva botiga, el meu producte, faré servir les meves arts comercials i això potser és una moda passatgera, que hi havia Second Life, d'en Sec que ha desaparegut. Durant una època, recordo que amb el Miguel Àngel Fraile comentàvem, hi havia fins i tot un visor que et permetia avançar pels carrers com si fossis la botiga, això sembla que ara no està tan de moda. Com es pot fer front? Es pot viure al marge d'això? Algú pot tenir una botiga sense internet o, ja que en parlem de les bondats, què costa amb costos humans i també econòmics mantenir una web activa, perquè també lògicament has de dedicar part del teu personal a atendre aquests clients que t'arriben per la xarxa, perquè després en Micó ens ho explicarà, hi ha hagut també algun cas de fracàs d'algú que ha dit, saps què, aquesta línia de negoci no la segueixo. Sens dubte que es pot viure sense internet. El que passa és que hem de veure... És que m'he estat polemitzant molt abans a la sala abans d'entrar-hi. Es pot viure sense internet, el que passa és que hem de veure en quin sector estem nosaltres. El sector del petit comerç és molt ampli, hi ha sectors que també estan canviant molt cap a internet. Tracto d'explicar-me. Els sectors que s'estan convertint en molt marquistes. El món de la moda, per exemple. El món de la moda s'està convertint en un sector de grans marques que a més fan la seva pròpia distribució. Però llavors és la marca de la roba qui té la web. La marca de la roba té la web, té les botigues pròpies o franquiciades i té la seva pròpia venda online, cada vegada més integrada més amb la seva xarxa de botigues presencials, perquè, com deia abans, internet és un complement per la venda. I al final hem de donar als nostres consumidors, i és el que estan fent en primer lloc aquestes marques de moda, hem de donar-los allò que volen. Catàleg 24 hores al dia obert, però la possibilitat, per exemple, de consultar online, comprar o reservar i anar-lo després a la botiga a provar-lo i a veure-ho. Nosaltres en rebaixes... Però, perdona, si tu ets un multimarques, tu ets una botiga, tens multimarques, té sentit... Correcte. Per això dic que el multimarca de moda té que o especialitzar-se molt en targets concrets de clients i llavors té sentit potenciar la venda online, però el multimarca de moda generalista ho té més complicat. És a dir, en certs sectors, com és el de la moda, ens hem d'especialitzar. O anem a sectors molt concrets d'aquest món de la moda o el món de la moda generalista s'està convertint en marques de distribució, en venda pròpia, botigues pròpies, etc. D'altres sectors no. Internet és un món de marques, per sobre de tot, i hi ha molts sectors que no són marquistes. El sector del moble, en general, no és un sector marquista. El sector de l'alimentació, en general, tampoc és un sector marquista, i més amb el que està creixent la marca blanca. El producte fresc no és un sector marquista. Per tant, aquí teniu grandíssimes oportunitats d'aprofitar el valor que podeu donar, la qualitat del producte, de l'assessorament i aprofitar internet, com deia abans molt bé en Josep Lluís, per uns objectius concrets que marqueu pel vostre negoci, per conèixer els vostres clients que passen per les vostres botigues, que està clar que quan en Santi va comprar sempre la mateixa peixateria, jo soc veí d'aquí del Poble Nou de tota la vida, conec el peixater i a molts dels botiguers de tota la vida i hi vaig i em saluden pel meu nom, etc. Però els nouvinguts que hi ha en aquest barri no són coneguts. Per tant, hem d'intentar arribar a aquests nouvinguts. Jo crec que a l'associacionisme, als gremis, als carrers comercials, aquí teniu molt a fer, perquè és una tasca on la col·lectivitat i la unió dels botiguers individuals us pot fer guanyar molt més que no la individualitat.
Una altra cosa és que jo sigui molt especialista en una categoria concreta de productes. Ho deia molt bé abans en Lluís, que ha sigut un plaer sentir-lo, no? El llibre de segona mà, no? Jo puc ser molt especialista, tenir una sèrie de categories de productes molt exclusius i puc aprofitar-me d'internet per fer arribar el meu catàleg de llibres de segona mà a una comunitat no només local, sinó internacional. També podem aprofitar internet per sortir de la localitat. Fer-lo de forma individual és complicat, és car pel petit botiguer, però n'hi ha molts portals agregadors de contingut, d'informació, de producte que podeu fer servir. En Lluís compra aquest llibre de segona mà, però igual l'està subministrant un petit botiguer, una petita llibreria de qualsevol ciutat del món. I ho està comprant en un portal que ha dit el nom, jo no el coneixia, AB Books, on aquest senyor ha carregat els seus productes i que diu AB Books, parla d'eBay per productes generalistes, parles d'Amazon o de molts portals verticals que ja són referència. Per tant, com deia bé en Josep Lluís, ens hem de marcar quins són els nostres objectius. Conèixer molt bé el nostre sector, conèixer el valor que podem aportar. Ara, si ens quedem sent un petit magatzem de productes on tinc multimarca en general, no aporto cap valor afegit menys que tenir el producte més proper al consumidor, ho tenim més fumut. Potser en Facebook o Twitter ja n'hi hauria prou. No sé si les xarxes socials és l'adequat, com deia abans el Josep Lluís. Jo crec que avui en dia les xarxes socials ens poden donar a conèixer en els nostres llocs de proximitat, però la nostra experiència en comerç electrònic és que la xarxa social no ens ajuda a vendre. Està per veure encara que li podem treure a la xarxa social. Ens ajuda a comunicar-nos. Podem parlar amb els nostres consumidors, demanar-los opinió sobre el que fem, però no ens porta a ventes la xarxa social. No sé si en Pere volia afegir alguna cosa, de seguida en Micó. Jo com a publicista sempre estic molt al tanto del que sento, del que llegeixo, del que veig al carrer. I m'he fixat, és un costum que em sembla que ha vingut de fora, però a Barcelona la sento molt, que hi ha molta gent que entra a les botigues i diu «deme esto», «deme lo otro», dar es entregar algo sin esperar nada a cambio. Jo dic, no senyor, en Catalunya la vendemos. Però fixeu-vos que es diu molt. Aquesta reflexió us la faig perquè mai he vist entrar ningú a una botiga de roba de qualitat, a una casa de mobles, a un concessionari de cotxes i dir, deme un BMW. Però en canvi, amb molts tipus de productes, sí que la gent ha agafat aquesta, ja dic que per mi és una costum nova. Però i a què ho atribueixes, això d'aquest deme? És que demanen caritat o què? No ho sé, fill, no sé, però ho diuen, deme. Deme un paquet de tabaco, deme un libro, deme esto, deme lo otro. No, però ja se suposa que acabarà... Jo només us vull dir que per internet els únics que poden presentar cert èxit de ventes són aquells portals i que no necessiten botiga o un lloc físic, aquells productes que el consumidor té molt clar el que vol o s'ho pot mirar sol, com és un viatge. No crec que cap venedor me diga no, què vol dir? Que vol anar a Cuba? Burro, vostè ha d'anar a Moscou. No, però potser un venedor sí que li pot dir home, no vagis a Cuba ara, vés-hi d'aquí 4 mesos perquè ara Moscou em surt rebentat. Pot ajudar, però se'n pot sortir una persona per internet. Però un vestit, si és bo, te l'has de provar, t'has de veure si et queda bé. I tenim 5 sentits. Per què tenim 5 sentits? Per mirar, per flairar. Hi ha productes que es compren per la flaire, per tocar. Encara que a vegades tenim la mania que no entenc de posar, no toqueis. Jo no l'entenc, aquesta. Els suïssos sobretot els encanta. No tocar, no tocar. Des de tocar i d'escoltar. Hi ha productes que fan soroll o fressa. Mentre existeixin els 5 sentits, la botiga, el comerç, la venda, les teniu assegurada per tota la vida. Això és un invent que ens ajudarà a vendre més, a complementar, però sempre des del punt de vista de la vostra bona selecció de productes, de la bona presentació que feu a les botigues. I us ho dic, que faig moltes campanyes de publicitat, n'he fetes moltes, i la meva feina és portar gent al punt de venda. Gràcies. Josep Lluís, sembla que tinc entès que fins i tot no sé quina empresa és ara on ve el cap, que
perfuma, això que deies, per fer arribar fins i tot el flaire, els seus enviaments, quan reps a casa, hi posen una fragància per afegir aquesta conducta, aquesta sensació plaent que pot significar comprar. Ho fan, no? El màrqueting olfactiu, són moltes. Un cotxe nou no fa l'olor que nosaltres pensem que fa. Ja m'agradaria que el meu ho fes... Bueno, he dit nou. Ara, com no el vaig comprar, és veritat. Deia que volia, per una banda, que expliquessis algun cas de gent que s'ha fet enrere, si ja tenim experiència d'algú que ha sigut a la xarxa i després ha decidit fer-se enrere, i en tot cas també quin canvi suposa en els processos de consum i adquisició de béns com a conducta social l'aparició del comerç electrònic. Clar, hi ha un element subjacent a tot el que estem comentant, que és l'aspecte generacional. En certa manera, l'activitat del comerç bascula entre la necessitat d'adquirir un bé, un servei, i en altres ocasions el plaer de recórrer un espai concret, d'informar-te i aprendre amb la persona que t'atén sobre allò que necessites, allò d'anar a comprar i sortir millor persona o tenint més cultura en l'àmbit concret que ens afecta, és una cosa, en fi, excel·lent i formidable. El que passa és que, pel que veig, tendim a tots, jo també he començat fent-ho, a fer plantejaments maximalistes. Al principi hem començat fent-ho així, després en Santiago ja ho ha acotat una mica més. Clar, és difícil trobar una estratègia, un mecanisme que sigui vàlid absolutament per tothom, perquè el gènere és molt divers, la grandària dels establiments, el nombre de gent que hi treballa, etc. també. I a més hi ha un element que no està en les nostres mans, és a dir, nosaltres podem fer cursos de formació i reciclatge per introduir-nos en l'àmbit de les noves tecnologies i aprendre, si no a fer-ho nosaltres, a saber què demanar a les empreses especialitzades perquè ens ajudin, però hi ha un aspecte que sempre se'ns escaparà, o pràcticament sempre se'ns escaparà, que és el consumidor. Caldria fer una mica de pedagogia del consumidor i això o ho fa el botiguer o no ho pot fer ningú. Pel que comentàvem de les xarxes socials, en Santiago deia, i té raó, no hi ha una traducció immediata entre major presència o més efervescència a les xarxes socials i un increment de vendes i d'ingressos immediat i directe. El que passa és que el que sí que ens pot ajudar aquesta nova eina, lligant-ho amb el que comentava jo del canvi generacional, és que ens ajuden a crear comunitat, a fidelitzar. I potser el nou tipus de consumidor que ens arriba ara se'l fidelitza i es crea comunitat d'una manera diferent a com es feia abans. No ho plantejo com una substitució, que les xarxes socials substitueixin la relació interpersonal perquè, en fi, s'ha de ser un malalt per defensar això. I jo de moment no m'hi considero. Però casos com els pels quals em preguntaves també són il·lustratius que no hi ha una política única que funcioni per tothom. Hi ha un cas que és molt conegut i que se cita sovint, que és el de la General Motors, que no és precisament petit comerç, que després de fer una política bastant activa i intensa a les xarxes socials van decidir retirar-se pràcticament del tot. Havien dipositat en aquesta eina una sèrie d'esperances, no funcionava, van veure que era una inversió sense retorn, una sèrie de despeses que no tenien fons, estaven destinant gent a treballar-hi i no obtenien cap recompensa a canvi i van deixar de fer-ho. És això una solució insensata? No ho és en absolut. No ho és en absolut. No hem de ser-hi perquè sí. Hem començat dient-ho i crec que això és una cosa que podem estar tots d'acord. I hem de ser perquè és bo pels nostres objectius i forma part de la nostra estratègia. I si no en sabem suficientment, com a mínim informem-nos per saber què necessitem i que ens ho facin. De vegades cometem el risc
per exemple, les xarxes socials, de voler resoldre-ho tot nosaltres. És com si ens automediquéssim per curar-nos d'un infart o d'un càncer. No és la millor solució. No sé si, Lluís, vols dir alguna cosa breu, una postila breu, perquè de seguida veurem més imatges que complementen l'experiència dels que són a la xarxa. Primer el senyor Racionero. Clar que el que esteu dient porta a la conclusió